És correcte. M'ha arribat una informació que no es pot no comentar en aquest canal de YouTube i m'he vist obligada a fer aquest especial. Jo no volia, però m'he vist obligada perquè Shawn Mendes i Camila Cabello s'han tornat a morrejar. Així de gros, nois i noies. Ens pensàvem que mai més podríem tornar a escoltar Senyorita sense posar-nos tristos pensant que Shawn Mendes i Camila Cabello ho havien deixat, però no, podem tornar-ho a fer intentant oblidar que durant uns dies no van estar junts. Se'ls ha vist morrejant-se lo bèstia al Coachella i de fet ells mateixos han confirmat que sí, que tornen a estar junts. També és veritat que el vídeo de confirmació, per mi... ja sabeu, o sigui, a mi no m'agrada parlar de depèn de què en aquest canal, però vaja, crec que anaven drogats, vale? O sigui, crec literalment que anaven drogats perquè els hi noto una energia molt estranya, no em sembla com una cosa pròpia del seu univers de famosos. No sé, em sembla estrany, però sí, han tornat. Bueno, imagino que això és un giro inesperat per tots vosaltres, és un petit incís en aquest vídeo, ha passat la cosa més forta que podia passar, que és que he gravat el vídeo sobre tornar amb el teu ex i literalment mitja hora després obro el telèfon i la Dulceida i l'Alba havien penjat aquesta foto anunciant que tornen a estar juntes. Bueno, és increïble com és la vida, és increïble com és el destí i com, sobretot com és de puta, no? Perquè jo m'hauria encantat parlar d'això amb més detall, n'hem parlat amb molt de detall exila, podeu recuperar-ho, però bueno, és veritat que elles tornin i que jo estigui a favor que elles tornin no fa que la resta del meu discurs perdi valor, nois i noies. Estic en contra de tornar amb els exnòvios i segueixo estant en contra. Jo crec que en el món de les lesbianes funciona diferent i per això estic d'acord que la Dulceida i l'Alba tornin, també perquè són la Dulceida i l'Alba Paul, que entendràs que van amb unes regles diferents que la resta de mortals. Vale? Deixem-ho aquí. Molt a favor, de, en el seu cas, molt a favor de l'amor, de la vida. És bueno, una victòria pel nostre col·lectiu, que és el col·lectiu de les guapes i les llestes. Vale? Molt bé, seguim amb el vídeo. Clar, arran d'això jo vaig decidir que havia de fer un vídeo sí o sí parlant de tornar amb els exnòvios. Jo no he tornat mai amb cap exnòvio, ni entra dins dels meus plans en absolut. De fet, és una cosa que tinc radicalment prohibida. Crec que les segones oportunitats mai surten bé. Crec que tenim tot d'estímuls al voltant que ens ho demostren. Crec que això és una mica com quan érem petits i no et sortia un exercici de mates i te n'anaves a sopar pensant, mira, el deixo una estona i segur que quan torni l'agafo amb més força, no? I puc fer-lo. I no, perquè tornes i el problema hi segueix sent. I el fallo, el que no fa que facis clic, segueix sent-hi, no? Per molta distància que posis entremig. Llavors sí que crec que hi ha un punt, a veure, hi ha casos i casos, evidentment, però sí que crec que hi ha un punt d'impossibilitat i de... a més, per mi tornar amb l'exnòvio té un punt de nostàlgia i de no saber tirar endavant, com de tirar per lo fàcil. Saps? Perquè és com ja està, o sigui, això ja està fet, és, o sigui, nova etapa, saps? Intenta construir alguna cosa nou amb algú altre, per què et fas això tu mateix? I això em passa una mica amb la Camila i amb el Shawn Mendes, que penso que bé, no?, que pugueu ser capaços de tornar a reconstruir la relació si realment us estimeu, però al mateix temps, per què sou tan mandrosos? Per què no us descarregueu el Tinder com fa tothom i quedeu amb gent fins que us agradi algú altre i comenceu històries noves? Per què penseu que funcionarà ara si el primer cop no ha funcionat? No? Hi ha un punt de dir, crec que això no és la direcció que hem de prendre. Però és veritat que a la gent li encanta tornar amb els exnòvios. Hi ha un tipus de gent que sempre torna amb l'ex, a més sempre és el mateix tipus de gent, o sigui, crec que és una cosa molt de personalitat. I a més crec que Dios los cria i ells se junten, vull dir que el tipus de gent que acostuma a tornar amb l'exnòvio ja s'ajunta amb el tipus de gent que li agrada tornar amb l'exnòvio i en canvi la gent que ja un cop ho has deixat diu come on, move on, ja és com que també s'ajunta entre ella, perquè a mi cap exnòvio m'ha demanat mai de tornar, potser és només perquè ja no estaven enamorats de mi, però jo crec que sí que hi ha un punt de dir, ja s'ajunten també, o sigui, ja ens ajuntem també perquè sabem que no voldrem tornar a estar junts mai més i que aquesta és la nostra última bala i la primera i l'última. En canvi, doncs això, hi ha un tipus de gent que ja li encanta i que és la seva pràctica recurrent i que li encanta tornar a caure les mateixes històries. Típica amiga que ha tingut tres nòvios i són tres nòvios que els han durat, o sigui, que va intercalant, no? I ara aquest, i ara torna a aparèixer aquest, i és com, tia, per què no? O sigui, per què no desapareix aquest noi de la teva agenda i el recuperes només un cop a l'any per felicitar-li l'aniversari com fem tota la resta? O sigui, és que no s'entén, saps? No és tan difícil. No ho acabo d'entendre, no acabo d'empatitzar. Bé, és que tinc cal que parar una persona bastant propera a mi que li encanta tornar amb les seves exnòvies i que a més li encanten les històries tormentoses a nivell
en 2 mesos deixar-ho 8 vegades i tornar 8 vegades, que és com no hi ha l'espai ni el temps per tenir ganes de deixar-ho 3 vegades i per tenir ganes de tornar tantes vegades en tan poc temps. O sigui, no ho puc entendre, saps? No. A mi l'única cosa que em pot... O sigui, per mi hi ha 2 moments en els que pots voler tornar amb l'exnòvio. El primer és just quan ho acabes de deixar, especialment quan ets una noia deixada i t'acaben de deixar, sí que és evident que hi ha un moment del dol on tu vols tornar amb aquella persona. Després, un cop has superat la relació, a mi em costa molt empatitzar, però imagino que hi ha un tipus de gent que vol tornar perquè es retroba, no? Aquí té molt a veure el retrobament. Al cap d'uns anys, quan la ferida ja està tancada, diu, i si em torno a clavar el mateix clau? I si torno a caure aquí? Clar, jo el que em costa molt és pensar que tu pots tornar a estar en una relació sense pensar tot el rato, per exemple, si ets la noia deixada és de bojos, no? Perquè és com, uau, aquesta persona em tornarà a deixar d'aquí 2 dies, jo pensaria tot el rato així, no ho puc entendre. De fet, això és una mica el que li passa a l'Aiden, quan l'Aiden i la Carrie de Sex and the City tornen, bueno, és que la Carrie, per exemple, és 100% el tipus de persona que li encanta tornar amb els exnòvios. A Sex and the City és una mica aquesta energia, en plan, bastant a totes els agrada això, potser la que menys és la Charlotte, però també té bastantes relliscades. Jo, com tot el que passa a Sex and the City, penso que és representatiu de la societat i per tant penso que potser sóc jo que visc en una espècie de núvol on la gent no torna amb els seus exnòvios, però que la tendència general potser és que sí, perquè és que allà és veritat que totes en algun moment tenen una relliscada, la que menys és la Samantha, però perquè la Samantha és un bloc de gel que és que no hi ha res que la pugui desfer, i de fet amb el Richard, que és aquell nòvio absurd que té, sí que una vegada torna a relliscar i se'l folla, però això no és el del que estem parlant avui, estem parlant de tornar de nòvios. Això a la Carla li encanta, ho fa amb el Vic i ho fa amb l'Aiden. Clar, quan torna amb l'Aiden passa que és l'Aiden que està tota la relació obsessionat en no m'estima prou la Carrie perquè ja ho vam deixar una vegada, perquè tal, pensant tots els motius de ruptura, i de fet al principi ja fins i tot, estan fins i tot malament ja des del minut zero, perquè encara hi ha com tota la càrrega de la relació passada, no? Perquè és que al final és com vols començar de zero? Per molt que et pensis que pots començar de zero, no es pot. La Zoe i Young Beef s'han pensat també 1000 vegades que poden començar de zero, empezar de zero, no es pot, nois. I la vostra relació mateixa ho demostra, no es pot. Hi ha tots els traumes del passat, hi ha totes les històries del passat, totes les pors són encara més grosses. Pensa que si les relacions passades que has tingut ja t'afecten quan comences una relació amb una persona nova, si és amb la mateixa persona, com no t'ha d'afectar el triple? Després a la Carrie li passa al revés, quan ella comença amb el Vic una altra vegada, en una de les 67 vegades que tornen a començar, clar, ella està absolutament emparanoiada detectant tot de coses que van fallar en la relació en els moments abans, no? I és com, clar, com vols que això no et passi? Una altra reina de tornar amb els seus exnòvios és la Taylor Swift, tot i el seu himne We Never Ever Getting Back Together, mentida, a ella li encanta tornar amb els seus exnòvios, és la seva especialitat, no puc empatitzar gens aquí. Jo crec que té a veure amb ser una noia obsessiva, no? I jo sóc una noia obsessiva i estic molt a favor d'obsessionar-se amb la gent i molt a favor de veure les històries intensament, però també crec que igual que vius les històries molt intensament, les has de poder acabar molt intensament. I això a vegades, nois i noies, passa pel rebuig. Llavors jo estic molt a favor de que et facin una mica de fàstic els teus exnòvios. A mi m'encanta la fase aquella de quan de cop i volta els trobes lletjos i dius, uau, és possible que el meu exnòvio sigui la persona més lletja de tot Barcelona? Està molt bé passar per aquestes etapes. Després és veritat que arriba un punt on és indiferència i sin más i pues tal. Però sí que crec que s'ha de passar per aquest moment per no caure en la temptació de tornar i històries d'aquestes. Tornant al tipus de gent que, o sigui, la típica parella de grups d'amics que ho han deixat 1000 vegades, que quan ja et diuen que ho han deixat no t'ho creus, és que és com el conte del Pere i el Llop, que dius, ok, segur, a veure quan torneu, em truques la setmana que ve i sé que haureu tornat, que saps que anirà així, és una mica el que explica Manel, el Miquel i l'Olga tornen, que és aquesta cosa de dir, atenció, que tornen aquests dos, se'n tornem i la mateixa història, diguem adéu a tots els amants que hem construït pel camí, jo torno amb el meu exnòvio. També és fort perquè quan tu coneixes un Miquel, que és una persona que acostuma a tornar amb l'Olga i tu no ets l'Olga, no? I ets com un amant del Miquel, de seguida aquests tios és molt fàcil de pillar-los. Amb les ties no ho sé perquè no ho he practicat, però és veritat que els nois de seguida detectes que és el típic noi que et deixarà per tornar amb la seva ex. És que ja se'ls hi veu venir. És un tipus de noi obsessionat amb ella. Això es pot notar o perquè parla molt d'ella o perquè parla gens d'ella, que és com, vale, trobem un punt mig, crec que s'ha de poder parlar dels ex, perquè és que si no en parles gairebé demostres més que... O sigui, t'importa gairebé més que si en parles, saps? És com, hi ha molta red flag amb quan algú parla molt de la seva ex, però realment no parlar-ne també és com conflictiu. Vull dir, tampoc cal que siguin millors amics, saps? Però poder-ne parlar també, perquè és que jo crec que és important poder parlar de les exparelles, perquè parlar de les exparelles és parlar de les teves ferides, de les teves inseguretats, de les teves pors, i això és el que pot fer que l'altra persona també t'entengui millor, entengui millor les teves dinàmiques relacionals, etc, etc. Selena i Justin són l'exemple perfecte de gent que tornen i una vegada i una altra i ho intenten, igual que la Miley Cyrus i el Liam, i no funciona. Sempre acaba
bueno, amb un drama absolut, perquè a més, cada ruptura acumules més traumes que l'anterior i més ràbia cap a l'altra persona. És que no, no és, és que és impossible que surti bé això, no pot sortir bé de cap de les maneres. Llavors, clar, jo ja ho he explicat sempre, hi ha un punt en què em sento treta com amb aquest tipus de relacions, perquè la idea d'estar obsessionada amb algú és com molt atractiva, i la història, i com, jo crec que ens pot molt la idea de és la meva persona, és la meva ànima bessona, ho deixaré i les vegades que faci falta, però sé que sempre tornaré a ella. I és com, bueno, potser val la pena que no hi tornis i que la segueixis estimant molt i la segueixis com... O sigui, jo crec que els exnòvios sempre tenen molta importància a les nostres vides, perquè són persones que ens marquen molt, i és com, el pots deixar aquí, saps? Com que t'importa molt i ja està. No cal que tornis a liar-te amb ell i a intentar ser nòvios només amb el discurs, només pel discurs aquest de no, perquè sé que tornarem una vegada o una altra. També crec que arriba un punt que et creus tant aquest discurs que per això hi caus. Saps? Que és com, no, no esteu destinats amb l'una amb l'altra segurament. Tranquil·la, no va així això. És senzillament la pel·lícula que tu t'has muntat al teu cap. No esteu destinats. Llavors això allibera molt, perquè moltes vegades crec que la gent que acaba estant destinada és perquè s'ho ha cregut tant i s'ha torturat tant amb això que acaben estant destinats. I estar destinats moltes vegades és més un puto càstig que no pas una sort del destí. Vull dir, és més un càstig, perquè al final, mira Justin Bieber i Selena Gomez. Jo no sé si estaven destinats o no, però el cas és que s'han cregut tant que estaven destinats que s'han destrossat mútuament les vides. He de dir que la cosa de tornar és una mica dinàmica de comèdia romàntica, que ja sabeu que jo estic molt dins del món de les comèdies romàntiques, i d'aquest tipus de pel·lícules, no? Jo l'altre dia estava escoltant un podcast de, bueno, que es diu Hotel Jorge Juan, amb una noia que es diu Letícia, que no sé com és el seu cognom, us el deixaré per aquí, parlaven de comèdies romàntiques que passaven a Nova York, etc, però de comèdies romàntiques en general. I és veritat que el patró sempre és més o menys el mateix de la comèdia romàntica clàssica, que és com Chico conoce chica, Chico pierde chica, Chico recupera chica, no? I clar, és veritat que jo crec que aquesta idea, o sigui, com aquest moment de perdre la chica fa que hi hagi el moment de tensió de la pel·lícula i el moment d'emoció, que és el que ens fa pensar a nosaltres que la nostra vida serà més emocionant si perdem un exnòvio i després el tornem com a retrobar. És veritat que de vegades no és tant com que siguin ja nòvios quan es perden l'un a l'altre, però sí que normalment ja s'han fet com un beso i tal. A Notting Hill això passa, que clar, ell com el Hugh Grant ha de recuperar la Julia Roberts. A mi m'encanta aquesta pel·lícula, però justament, veus, em sobra molt com el moment de perdre's i retrobar-se. A part de perquè considero que és absurd, però penso, tio, per què no directament ja us podeu embolicar? En canvi, sí que estic molt a favor del món de When Harry Met Sally, que és com molt més emocionant perquè està com molt més ben gestionat, perquè m'agrada molt més quan passa d'una amistat a una història d'amor, no? Que també ja vaig fer el meu vídeo sobre les amistats confuses, perquè sí que penso que també és com un terreny pantanós i delicat, però bueno, a nivell de pel·li també m'agrada més perquè el veig més realista, perquè ja us dic, és que no, jo veig la Julia Roberts i el Hugh Grant tornant a ser nòvios i penso, és que fallarà, en plan, és que hi haurà errors. Tot i així, és veritat que jo sóc una gran fanàtica dels retrobaments, que no vol dir de tornar amb el teu nòvio, vol dir dels retrobaments... De com, és que per mi és la cançó de l'encuentro, de la Maya i de l'Alice, no? La cosa aquesta de molt de temps sense veure algú, de fet pot sortir també del context amorós, o sigui, també em passa com amb les ex-amigues, els ex-ligues, ex-companys de classe, com gent que fa molt de temps que no veus, i veure-li i veure'l com amb una cara desconeguda, no? I veure-li, pues, això, te has cortado el pelo, que bien te sienta, tal, com aquesta energia d'aquesta cançó, no? Que a més crec que sonorament per mi transmet exactament com sona una puta nit a Barcelona on et retrobes amb algú que feia molt que no veies, i hi ha com aquell moment de dir uau, com és que ens havíem perdut de vista, no? Sortim a fer una volta, xerrem, o sigui, com aquest moment, que és com molt emocionant. Ai, noies, jo no paro de fer vídeos dient-vos el que crec que heu de fer i el que heu de deixar de fer, però vosaltres creieu que la Rosalía tornaria amb el Setangana? Resposta correcta. Us he deixat el suficient marge, he intentat deixar-vos-el i crec que heu estat capaces de respondre per vosaltres mateixos, mateixes. No, no s'ha de fer. Fixeu-vos en les senyores victorianes. En les senyores victorianes funciona una mica també la fórmula aquesta de la comèdia romàntica. També es repeteix una mica la fórmula, no? Que és com Chico conoce chica, chica se enamora de chico, chico pierde chica i chico intenta recuperar la chica i no pot recuperar la chica. Molt a favor. I de fet, després apareix un altre Chico, que en realitat sí que és bo, però que és una mica feo i que mai diries que t'agrada i que és sec i sorrut, però que porta molts anys enamorat de tu, te n'enamores i funciona, no? És aquesta energia. Llavors jo estic molt més a favor d'aquesta narrativa, de la narrativa victoriana, que no pas de la narrativa de les comèdies romàntiques. Noies, és per on hem de tirar. De vegades, mira, de vegades s'ha de tirar per lo més tradicional i no pas per les comèdies romàntiques com de com perder un chico en 10 dies. S'ha d'escollir, s'ha de saber escollir. En aquest cas no volem ser la Carrie.
vale? Ni la Miranda, perquè Miranda Jobs, que per mi moltes vegades té com una manera de funcionar bastant, bastant bona, al final és una tia que és que torna amb el puto palet on qui ho deixa, no? En canvi, Charlotte York, quan té aquell nòvio que no se li aixeca, que després és veritat que tenen un moment de retrobament i se'l folla durant una època, però sent ella molt conscient que no tornarà amb ell, és aquesta, el màxim que us pot permetre és aquest moment. La resta, noies, no us ho penso tolerar, ja us ho dic. És un senyal del destí, és el senyal del destí que esperàveu. No heu de tornar amb aquest ex que us envia missatges i que després d'haver-vos perdut vol tornar amb vosaltres. Tornarà a cometre els mateixos errors, us ho tornareu a passar malament, perquè inclús encara que el tio no torni a cometre els mateixos errors, vosaltres viureu constantment amb el pànic de i si torna a cometre els mateixos errors. Fins aquí el vídeo d'avui. Que vagi molt bé, una abraçada molt gran. Especialmente si te lo hago poco a poco.